Els treballs que jo he fet del Canva els he aprofitat per afegir-los al TikTok. Jo, com que soc molt aficionat també a les fotos, també és una manera també d'aprofitar tot el material que tens per poder-ho actualitzar i recordar coses. Tens des de muntatges de vídeos, muntatges de fotos, els bricolage de fotos, i després aprofites tot això per poder-ho passar a les teves coses particulars. La veritat és que vam partir de... Te'n recordes que vas editar el fons de pantalla, només un simple muntatge per editar el fons de pantalla? I me'n recordo que em sembla que això també ho vam fer amb aquesta amb el Canva, per això. Bueno, i el xulo també és veure la vostra progressió també, que a nivell més creatiu, diguéssim, al principi esteu més limitats, que no sabíeu què utilitzar i això, i cada cop que avança podeu ficar vídeos amb fotos barrejats. I ens anem recordant com fer-ho, com baixar fotos dels arxius per fer els muntatges. Tot és que et vinguin les idees en aquest moment. Moltes vegades, quan començàvem la classe, sempre ens deia, bueno, avui farem això. I al principi sempre ho veiem una mica complicat. Al final, doncs, bueno, va sortint bé. I queden muntatges xulos i vídeos xulos i tot.